molts que podria recitar-vos, aquest dedicat al Pi de les Tres Branques. Preguem que sigui aquest pi l'arbre sagrat de la pàtria, el Pi de les Tres Branques de Jacint Verdaguer. Ara com mai aguantarem el pi perquè no caigui al mig de l'esplanada, ferit de mort el nostre patriarca, dorm el més vell dels somnis de la terra. Ara com mai envenenem de llum, d'oli i de vi les esqueixades branques que per miracle reviscolaran a cops de venda i renovades saben. Si aquell el pi que cada llar n'agafi un escarpill d'aquella i que l'encengui, que brillarà durant la nit dels segles. Si aquell el pi que cada català prescindi de la pàtria als horitzons, posant-se dret i alçant al cel els braços. De l'ull de Taüll són 9 sonets, per això us en recitaré un, que és el que em va proporcionar aquest títol, de l'ull de Taüll, de Sant Climent de Taüll. Esplany Joel de dia i nit al cel, i el cel cruel no respon al seu plany. Any rere any ell ha romàs fidel, rel en l'arrel, el rei a qui pertany. El teu company s'amaga rere el vel, sord a tot vel i a tot condol estrany. Ben Turcimany, el fill de Fatuel, segueix l'estel que el mena pel tirant. Segur del guany se sap triat per l'ull de Taüll que el mira de ple a ple i que l'Heleni xucla i sap qui escull. Ferit d'orgull en ple desert de fe, no cerca res, sols estimar a Conill, sols pa, no juny que prenguin a mercè. En 3 sonets de la Llaciro Cànera Castellano, recitaré el primer. S'inspira en les paraules de Sant Pau, la carta als Filipencs, que diu: joia i corona meva, el fill que no tindré mai. Calla, fill meu, no ploris, és debades, dorm encoixir d'estrelles que t'acotxa molt tendrament la nit com una mare. Somriu-me sempre als braços de l'aurora. Tu vius en mi i viuràs de mi gestanta, de clara sang i d'impossibles somnis, com una arrel que es va donant amb branques i flors i fruits, com més endins es col·loca. Ai, pomellet de mirra, i com flaireges, t'he ofert en holocaust abans de néixer i m'has deixat obertes les entranyes. Per tu, fill de la joia que assumeixes, el teu primer regit en el silenci, ara milers de veus em diuen pare. La llengua és la pàtria. És una Nadala de l'any 83. El va motivar amb les paraules del professor valencià Jotor Asil de la premsa diària, que deia, profetitzaven: el català haurà desaparegut com a llengua al començament del segle XXI. De moment encara va desaparegut. Això de l'any 83. Mort del meu poble, aquesta llengua morta, sóc un estrany a casa dels meus pares. Desposseït de somnis i esperances, tu, només tu, cova del verb, m'aculls. A l'alta nit jo venjo pel meu poble i contra el fred encenc una foguera on vaig cremant tions inexhauribles del bosc de foixos, verdaguers i llulls. M'ho juga tot a cada mot
i cada vegada que consagro el pa i el vi vull defensar des d'aquest port la pàtria. Entrat en agonia amb el meu poble, sigues com ets en el meu verb en mi, infant albó de totes les naixences.